Parlem de la mort, 20a entrega, reprendre el camí del traspàs. Abans de començar a tractar el tema que ens ocupa en aquest lliurament, des d'Espai Espiritual, volem apuntar que sent aquest un tema del qual directament no hem tingut gaire informació a través del nostre canal mediúmic, el que exposarem a partir d'aquest lliurament estarà basat majoritàriament en extractes de psicografies extretes de diverses publicacions. Aclarit aquest punt, reprendrem el camí del traspàs, partint del baix astral, fent-ho des del que ens diu el germà Jacobo en el llibre Volví, psicografiat per Chico Xavier. Quantes vegades vaig pensar que morir només era l'alliberament de l'ànima, desfent-se dels llaços carnals, començant a viatjar per l'atmosfera, fent servir les facultats del vol. Però he de dir que encara que sigui fàcil deixar el cos físic, és molt difícil abandonar la vella casa del món terrenal. Amb aquest i altres pensaments sobre el que m'intrigava més del meu propi destí, em vaig trobar envoltant de criatures tan necessitades d'assistència com jo, esperant per començar la marxa. Esperits protectors anaven i venien acompanyant altres éssers d'aspecte abatut, cansats, amb la mirada perduda i amb moviments mecànics, els quals eren ajuntats al grup. A on estiguéssim, en l'estat que estiguéssim, tots, amb més o menys consciència, esperàvem el mateix, deixar els cercles terrenals. Preparats, i abans de començar el viatge, l'ésser de llum que havia de conduir la caravana va fer ús de la paraula per aconsellar-nos i donar-nos a conèixer els perills del camí, anunciant que ens podien esperar sorpreses doloroses, ja que s'havia de travessar una regió tenebrosa i, per tant, que durant el trasllat, i principalment allà, per afinitat amb les forces de la ignorància, podia ser fàcil caure i fer un pas enrere. Per això ens havíem de mantenir el més serè i conscient possible. L'advertiment va penetrar profundament, adquirint plena noció de la gravetat d'aquella hora. Un cop acabada l'oratòria, no es va trigar gaire perquè ens trobéssim fent camí. L'expedició estava formada majoritàriament pels éssers de llum, que en tot moment i sense descuit cuidaven dels que, com jo, feia poc que havíem despertat de la mort, atenent les nostres necessitats, donant resposta als nostres dubtes i omplint-nos de consells. La comitiva avançava lentament i de forma molt ordenada, encara que no ho feia en filera, sinó que s'anava en grups de 2 o 3 units els uns als altres. La majoria de nosaltres érem sostinguts, ens portaven en volandes. Va passar poc temps, quan vaig poder observar que les aigües del mar estaven als nostres peus. Gairebé, sense adonar-nos, ens havíem elevat. De lluny es podien veure paisatges urbans, on s'entreveien els edificis enmig d'una boira, que cada cop s'anava fent més i més densa. La curiositat em pressionava, preguntant-me l'origen d'aquell fenomen. Què podia produir aquella negra i turbulenta gruixària? No vaig haver d'expressar-me verbalment per poder obtenir la resposta. Un dels éssers que em sostenia semblava
que m'havia llegit el pensament, informant-me que aquesta boira era el resultat de milions de pensaments desordenats, de persones encarnades i de la influència sobre elles que tenien alguns desencarnats. Caminant entre tenebres, a poc, ens anàvem adaptant a la caravana. Al nostre voltant continuava regnant la foscor, on apareixien vagament senyals de vida i de moviment. De tant en tant es podien sentir sorolls i veus desagradables, sorgint entre les ombres formes monstruoses i, encara que era difícil de percebre, semblava que suressin sobre aquella regió. Veritablement, la contemplació d'aquells éssers de lamentable aspecte ens afligia. Travessant aquella zona trista i fosca, se'ns va indicar que féssim una pausa. En aturar-nos, el dirigent de l'expedició ens va comentar amb veu baixa i prudent que ens apropàvem a un pont dels que donaven accés als cercles d'activitat espiritual dignificada, on germans d'aquest pla ens esperaven, indicant-nos alhora que molts habitants de les regions pertorbades s'aglomeraven a la seva entrada per aprofitar, com a últim recurs, l'oportunitat d'amenaçar els candidats que érem conduïts a la llum i recuperar-nos per a la foscor. Per aquesta raó, era important mantenir la calma i que, sobretot, que no donéssim accés a cap record sobre qualsevol falta greu del passat, ja que si es feia per afinitat, es podria caure en el parany que preparaven els germans penitents o malfactors que habitaven en aquests dominis. No havia passat gaire temps des que es va reprendre la marxa que un pont il·luminat va aparèixer. La meva alegria davant l'aproximació d'un pla més elevat era inexplicable, però la noció de responsabilitat pesava molt sobre meu. Mereixia l'ingrés en aquell lloc. Entre nosaltres sorgien emocions i llàgrimes, mentre envoltàvem un company en crisi, que resistint-se a continuar el camí cridà: No hi puc entrar! Jo vaig matar a la terra. No mereixo la llum. Sóc un assassí. No trigà, que altres veus horribles respongueren: Vigilem el pont! Els assassins no han de passar! Que no passi ni un! Aquells crits van ressonar lúgubrement per tot el voltant, xuclant sense escrúpols el company que, sense fer cap mena d'esforç, s'endinsà en aquelles ombres. Havíem de mantenir harmonia i serenitat en nosaltres mateixos i continuar la marxa. Calia travessar el pont sense demora. A l'altra banda ens esperaven amics acollidors per donar-nos la benvinguda mitjançant una abraçada. Cap de nosaltres va quedar orfe de llàgrimes venturoses. Les explosions d'afecte amb què érem rebuts em feia pensar que ingressava en un paradís. No volíem acabar aquesta entrega sense fer la nostra petita aportació i ressaltar un parell de coses del que s'ha resumit sobre l'experiència del trasllat de Jacobo. En primer lloc, posarem atenció en el que li succeeix quan albira el pont lluminós. Recordem el que ens ha dit. No havia passat gaire temps des que es va reprendre la marxa,
com pont il·luminat va aparèixer. La meva alegria davant l'aproximació d'un pla més elevat era inexplicable, però la noció de responsabilitat pesava molt sobre mi. Mereixia l'ingrés en aquell lloc. En les seves paraules es pot comprovar, tal com ja es va ressaltar en el 16è lliurament, que és un mateix qui es jutja i que aquest judici, com podrem veure en altres situacions, no s'acostuma a fer tan sols una vegada, ja que és molt freqüent que es repeteixi una i una altra vegada abans de començar el trajecte, tal com va fer el germà André Luis mentre era en el llindar. També durant el camí, com ha fet el germà Jacobo i el germà que es deixa emportar pels obsessors tornant a la foscor. I com veurem en la pròxima entrega, quan ja s'ha arribat a un pla més elevat. Referent al que li passa al germà, que fa un pas enrere, tornant al món de les ombres. Pot ser que facin sorgir algunes preguntes de les quals tot seguit plantejarem i respondrem a la vegada. Com pot ser que anant acompanyat o gairebé es podria dir custodiat, es pugui deixar que es faci aquest pas enrere? Perquè els germans de llum no impedeixen fer aquest pas. Què li pot passar a aquest germà que ha reculat? Per tal de respondre a les dues primeres preguntes, hem de tornar a recordar que tots, encarnats i desencarnats, tenim el privilegi del lliure albir i que aquest dret ningú ens el pot prendre. Per aquesta raó, els germans que l'acompanyaven van haver de deixar que complís la seva voluntat. I si aquesta era tornar amb els éssers que habiten a la foscor i ser un més d'ells, havien de respectar la seva voluntat. En quant què li pot passar a aquest ésser, s'ha de dir que li poden passar moltes coses. Algunes pot ser que ni ens les puguem imaginar, però d'altres estem segurs del que li passarà. El primer que mencionem és que aquest tornarà a viure tot el patiment que ja havia viscut abans, però quasi segur que aquesta vegada ho viurà amb molt més dolor que quan ho havia fet abans, ja que ara és totalment conscient del seu estat. També sabem amb tota seguretat que tard o d'hora decidirà demanar ajuda i quan ho faci, aquesta se li donarà a través dels germans espirituals que l'apartaran d'on es troba o mitjançant els germans encarnats que tenen cura de fer aquest treball. Sobre el que s'acaba de mencionar, i per acabar aquesta entrega, direm que en l'espai espiritual s'ha pogut en diverses ocasions ajudar a éssers necessitats, els quals en un moment del seu trasllat havien sigut absorbits per éssers de la foscor, i també d'altres que a causa de dubtar, no tenir clar on es dirigeixen, per desconfiança o per por, havien decidit voluntàriament deixar la caravana. Amb això, volem deixar clar que per molt que es pugui caure una i una altra vegada en algun parany i que es reculi un pas, mai es perd l'oportunitat d'obtenir ajuda, la qual assegura que més tard o més d'hora tots els éssers desencarnats arribaran al pla que els hi correspongui.